El 2021 hem de lluitar perquè tot vagi millor. Una oportunitat per créixer, millorar i aconseguir nous reptes. El Club Rugby Tarragona comença una nova etapa amb una nova junta directiva. Partint d'una enorme gratitud per tota la feina feta, volem anar cap endavant. És el moment de consolidar els objectius obtinguts i buscar nous horitzons. Sempre mirant ben dalt, tocant de peus a terra. Per aconseguir-ho, volem ser part de la vida de Tarragona, ser part de tu, i que tu formis part de nosaltres. Uneix-te a aquest nou projecte amb nosaltres, col·laborant com a voluntari al club. Junts som Rugby Tarragona.